Conrad Saló és l'artista integral de la música de cobla. Fiscornaire, arranjador, compositor i, per sobre de tot, director de la cobla La Principal de la Bisbal, la qual va capitanejar durant més de 40 anys. L'obra i la trajectòria professional de Conrad Saló són un capítol imprescindible en la història de la sardana, la perfecció tècnica de la cobla. Ramon Duran, president dels Amics de la Sardana de la Bisbal d'Empordà, va tractar de prop al mestre. Duran és un admirador i alhora bon coneixedor de Conrad Saló i la seva obra. Aquí en aquesta casa que tenim a la nostra esquerra, a dalt, en el segon pis, hi va viure durant molts anys l'amic Conrad Saló i Remell amb tota la seva família. És un pis gran, un pis que ell ho tenia tot molt ben distribuït. En el seu despatx hi tenia un piano i tenia tot el necessari per fer els arranjaments, per escriure la seva música. També pensem que molt a prop d'aquí, a l'altra plaça, hi ha la pastisseria d'en Ramon Font. En allà acostumava a fer-hi cap quan tornava dels seus contractes, del ball i de totes les actuacions. Quan arribava a casa s'anava saludant el pastisser en Ramon Font. Ha sigut un gran músic, però encara era més una gran persona, perquè era un home molt sentimental, tan sentimental que de seguida li venien les llàgrimes als ulls. Molt sentimental. I quan venia a casa era una festa, perquè parlàvem de tot, i quan se n'anava sempre hi havia alguna pregunta a fer, i aquestes preguntes ell els contestava. Què et diré, si li feies alguna pregunta una mica rara, perquè els aficionats no som músics. No vam estudiar, no. Tolerava. Es posava a bufar i em deia: demà em faràs un xuixó o una merenga. No em va dir mai: no hi entens ni això ni això. Però ja sé que disfrutava aquí a l'obrador de casa teva, menjava alguna pasta, menjava algun dolç d'aquí a casa teva, i a la vegada t'ho va agrair sempre, Ramon, i em va dedicar una sardana. Diguem-ho, hi ha una sardana dedicada a en Ramon i a la Rosa. I és una sardana que s'escolta amb molta complaença. Conrad Saló i Remell va néixer a Granollers el 4 de desembre de 1906. Les primeres lliçons de música les va rebre del seu pare, Martí Saló, un solista de cornetí sol·licitat per les orquestres més importants de Catalunya. A l'edat de 7 anys, Conrad va ingressar a l'Escolania de Montserrat, on s'hi va estar 9 anys. L'estada, excepcionalment llarga, li va permetre el domini de diferents instruments de teclat, vent i corda, així com d'harmonia, contrapunt i composició. Conrad Saló va ser l'últim membre d'una antiga nissaga de músics empordanesos, de Palau-sator. Els Saló eren fusters i músics i vivien en aquesta casa. Pere Nadal, de 92 anys, va conèixer els avis i besavis de la família. Aquí feien de fuster el vell de tot, que era ja avi en aquests nois. I tenia fusteria, però més tard, després van marxar d'aquí perquè, mira, varen formar la Cobla de la Bisbal i després ja van marxar d'aquí. Però aquests nois, el seu pare va marxar amb els nois i aquests nois continuaven encara, que ja eren grandets, que venien aquí a veure els avis i venien molt sovint aquí a aquest poble. Però després, quan van ser grans, ja no venien tan sovint. En Lluís Toret fa uns quants anys que es va jubilar de la Principal de la Bisbal. Hi va tocar durant més de 30 temporades, 20 de les quals les va passar al costat de Conrad Saló, ajudant-lo a les tasques de representació. En Conrad era un director que la batuta i la seva personalitat dirigint penetrava a la gent que l'escoltava, que escoltava l'orquestra. Però, més que tot, jo parlo per experiència, perquè, doncs, quan te dirigia, et senties tan bé que no tenies por que et poguessis equivocar, et senties bé dirigint-te.
Era una mà que ell mateix ja deia, seguiu-me a mi que no pot fallar, i no fallava mai. A més, era un senyor que si feies alguna nota que vulgarment es diu un gall, no et renyava mai. Però si et veia que estaves distret o no posaves la màxima atenció amb l'obra, llavors sí, es posava una mica furiós. En els concerts, la seva gran obsessió era un silenci sepulcral. I una vegada estaven en un concert d'aquesta festa major, que esclar, la gent ha fet un bon dinar i després està amb el puro, i total, que estaven allà, i un senyor es treu un puro i va començar intentant encendre amb l'encenedor, rac i rac, i no se li encenia, i rac, i tornem-hi. I al final ja ell estava tan neguitós que va parar l'orquestra, es va treure el seu encenedor de la butxaca, va amb aquell senyor, li encén el puro, diu, a veure, mestre, si ara es tira aquesta burra. Perquè, bueno, estava l'obsessió del silenci era molt, per ell, al màxim. La faceta més rellevant de la personalitat artística de Conrad Saló va ser la de director. Era exigent amb els músics i també amb el públic. Les versions que l'orquestra, la principal de la Bisbal, feia del repertori simfònic europeu eren memorables, amb arranjaments fets pel mateix Saló. Quan no dirigia, el mestre tocava el piano o el violí, i en les sardanes es feia càrrec del segon fiscorn. Jo vaig començar tocant amb en Conrad en la principal de la Bisbal i la veritat és de les coses més grans que m'han passat a la meva vida, perquè no pensava mai tocar amb un músic de la seva categoria. I era un bon element, un bon segon fiscorn, que vulgarment se'n diu un bon manobre. Era un home molt... per anar pel món valia molt. Saló, com a instrumentista de fiscorn, era un segon fiscorn dels millors que jo he sentit, per no dir el millor. Clar, una cosa porta l'altra. Ell era un gran músic i aleshores ell tenia un gran sentit exacte del ritme i aleshores ell sabia portar la cobla per als camins allà on li interessava amb ell, ja que el segon fiscorn, com podeu saber, doncs és un instrument bàsic amb una cobla perquè fas anar la cobla com tu la vols. I aleshores el so ja no en parlem perquè tenia un so formidable i d'aquest so jo crec que encara jo no n'he sentit més cap. Avui tocarem una tertúlia, aquí, davant de la saga dels salons, que és una sardana que representa una tertúlia entre dues persones que es troben i parlen així molt tranquil·lament. Ja la sentireu, la sardana, que ve a ser una conversa musical.
Ens trobem aquí, a davant d'aquest monòlit, a la memòria de Conrad Saló i Remell. La ciutat de la Bisbal li va dedicar ja en l'any 1982 la vigília de l'Aplec de la Sardana. Recordo que aquí mateix, aquí davant, hi havia un enterimat on la cobla la principal de la Bisbal va interpretar unes magnífiques sardanes de Conrad Saló. A més, l'hem recordat a Conrad Saló amb motiu de l'Escola de Cobla Comarcal Conrad Saló, que fa 20 anys ja que està actuant aquí a la Bisbal. També durant 5 o 6 anys es va celebrar el Premis de Composició de Música per a Cobla Conrad Saló, que dissortadament es van haver d'interrompre per no tenir un local prou adient, un local prou a propòsit degut a l'acústica que tenia. Tot això sabem que s'està treballant per trobar ja el local a propòsit per reemprendre aquests Premis Conrad Saló a la memòria del mestre, que s'ho mereix sobradament. L'Escola de Cobla Conrad Saló ja fa 20 anys que funciona i han passat més de 100 alumnes, alguns dels quals ja són músics professionals. La Cobla La Bisbal Jove també la van formar alumnes de l'Escola Conrad Saló, una institució musical que actualment dirigeix Isabel Castelló. A l'Escola de Cobla Conrad Saló el que pretenem és introduir als infants, nens, nenes de la Bisbal i de les comarques, el que és la música de cobla. Per tal cosa disposem de 2 o 3 instruments de cada i els nens poden escollir quin instrument els agrada més. Llavors la idea és introduir-los a la cobla de l'escola, que el que farà és o que els nens esdevinguin un públic de la música de cobla o que els nens esdevinguin uns professionals de música de cobla. Avui farem una classe una mica especial perquè tenim la presència d'un músic molt important que ha sigut dintre de la formació que tenim aquí en el nostre poble, la cobla, la principal de la Bisbal. És el senyor Joan Parés, tiplaire d'aquesta formació durant 24 anys. I al tenir-lo aquí m'agradaria que us donés uns consells sobre el vostre instrument, que és el tiple. Joan, quan vulguis, els hi pots demostrar. Bona tarda. Hola. Què us agrada, el tiple? Per als seus solistes com el tiple Joan Parés, el trompeta Paco Capelles o el tenor Jaume Vilà, Conrad Saló escrivia sardanes a mida. Per a Joan Parés va escriure les obligades En Ramon i la Rosa i En Saleta i els amics, però ell preferia tocar-ne una altra, del mateix Saló. Quan vaig entrar a formar part de la cobla principal de la Bisbal, en Conrad em va parlar que ell havia fet una sardana de tiple obligada per al mestre Enric Bonusell, que es deia Gallardia. Ell em va dir que li faria molta gràcia que la toqués, però hi havia un petit problema, que el paper de primer tiple es havia perdut. I jo li vaig dir que la tenia, i ell em va preguntar d'on te l'havia tret. Jo li vaig dir que l'havia tret d'en Josep Maria Ferrer, primer tiple llavors de la Sabotana. I va ser la sardana que vaig enregistrar la primera de totes, l'any 72, amb discofon, i l'any següent, el programa de televisió Miramar, la vàrem tocar en rigorós directe. Ell tenia la gran mania de l'afinació i en aquell temps, l'any 56, els anys que jo vaig entrar, encara es feien els embalats als pobles i no hi havia l'electrònica, la música electrònica. A cada embalat hi havia un piano per l'orquestra i ell, quan arribàvem a un poble, el primer que feia, moltes vegades arribava i quasi bé no dinava, perquè es quedava l'embalat i provar, tenia una maleteta amb el seu drap, que era molt polit, i fregant el piano, i una clau d'afinació per afinar i cordes, i si veia el piano que estava un desastre, s'hi passava fins l'hora de començar el ball. Ell era el màxim, que ho trobava molt bé que aquell piano no hagués pogut tocar amb un piano que estés desafinat. Hi havia moltes orquestres que després de nosaltres hi actuava una altra orquestra i deien aquí ja ha passat la principal perquè aquest piano va molt bé. En Saló era un home tan
metòdic i tan premeditat que patia per tot i per tots. Una anècdota és que a la festa major de Palafolls, als vespres, fèiem un concert clàssic que per ell era el més de categoria. I mentre nosaltres estàvem joves i teníem molta gana i no miràvem prim, ell ens anava recordant que hi havia el concert. I ens deia, sobretot les olives són amargantes, fan la llengua raspuda i no picareu. I a les ballanes i ametlles no mengeu. I era tant l'obsessió que no ens marcava tota l'hora de sopar. Ell sempre deia que hi havia 3 coses. O sigui, primer, la família. Segon, la música. I tercer, la principal de la Bisbal. Encara que a vegades el principal de la Bisbal passava a davant de totes les altres, perquè ell havia fet molts sacrificis, encara que deia que per ell no eren sacrificis el que feia, perquè s'ho feia de gust. Per tant, si ho feia a gust, no era cap sacrifici, però en havia fet molts. La dedicació de Conrad Saló a la seva cobla va ser absoluta. Va ingressar-hi el 1923 juntament amb el seu pare i el seu germà. Aleshores, a més de tocar el fiscorn, s'encarregava de conduir l'autocar de l'orquestra, un Chevrolet. El 1935 va substituir Genís Canet en la direcció artística de la formació, responsabilitat que va assumir fins l'hora de jubilar-se, el 1977. Un cop jubilat, com a director honorari, va viure els actes del 90è aniversari de la fundació de la Cobla, el 1978. Per a l'ocasió, Conrad Saló va fer unes declaracions a la televisió. Per mi és una satisfacció de que encara avui dia la principal de la Bisbal està en el lloc que li correspon, ja que després de 90 anys de vida d'aquesta cobla sempre ha estat a dalt de tot i això sempre és una satisfacció, ja que al mateix temps sempre ha tingut gent competent, amb molt interès i que sent la nostra música, la música de Catalunya. El germà de Conrad Saló, Emili, també va ingressar a la principal de la Bisbal el 1923. L'Emili va tocar-hi el cornetí i la trompeta durant 20 anys. Després va actuar amb diferents orquestres, a Catalunya, Espanya, Egipte i l'Orient Mitjà. Com a compositor, Emili Saló no es va oblidar mai de la cobla. Isidre Moles el definia com l'Stravinsky de la música sardanística per la seva escriptura agosarada i innovadora. El germà de Conrad Saló, l'Emili, era més gran que ell. Tenia 1 any i mig més. Però era una persona que va deixar sardanes fantàstiques, molt ben escrites. Una mica difícils, unes sardanes que no es van fer massa simpàtiques i que als músics els hi costava una mica d'interpretar. No obstant, era un home que es va fer molt popular aquí a la Bisbal. Li agradava molt jugar a escacs. Participava a tots els campionats d'escacs que se celebraven i una de les seves diversions era sortir a la tarda cap al cafè a fer la seva partida d'escacs. Recordo també que alguna sardana que a ell li semblava que no era prou de categoria les firmava amb el pseudònim de Pau Marons. Jo destacaria entre la molta producció que té l'Emili, Tramuntanada, Palau del Vent, Ventada de març, no sé, en Nelly el Gat Vell té unes quantes sardanes que s'interpreten aquí a la Bisbal i cada any, el dia de l'aplec, no faltava la sardana que l'Emili Saló dedicaven a la comissió de l'aplec i dedicaven a la Bisbal. Quan em vaig casar amb l'Emili Saló, era l'any 51, i m'explicava que l'any 49 estiguen ell tocant, treballant a Egipte, al Cairo. El seu germà li va escriure demanant-li que li fes a veure si era possible, una sardana espectacular que causés impacte, perquè li interessava que la cobla destaqués endavant de les altres que hi podien haver-hi. I li va escriure aquesta, la Tramuntanada, com dic, que realment va tenir èxit. I com que va tenir-ne molt, el seu germà li va tornar a escriure dient-li que havia anat molt bé i donant-li les gràcies. Jo crec que Emili Saló escriu molt original, encara ara, i això fa que les seves obres a mi particularment m'agraden moltíssim. És diferent que Conrad i això fa que, en certa manera, sempre s'hagi comparat. Però particularment Emili Saló té una manera d'escriure que sap trobar el so a la cobla i és un so certament molt particular d'ell també, i fa que les seves obres, a base de notes i a base de treball, però tenen un resultat final certament espectacular i esplèndid.
Eugeni Molero, biògraf de Conrad Saló i autor del llibre La principal de la Bisbal, va escriure: el mestre Saló encarna les característiques racials del músic de cobla més genuí. La seva figura ha d'ésser tinguda en compte, coneguda i estudiada a fons. Em temo molt que el dia que falti s'haurà clos definitivament el capítol més brillant de tota la història de la sardana pel que fa a la perfecció i a la fidelitat interpretativa. A més dels enregistraments històrics tocant o dirigint la principal de la Bisbal, Conrad Saló ha llegat una 50ena de sardanes originals. Són 50 peces modèliques, sobretot pel que fa a la instrumentació. El mestre Saló es comprometia molt a les comissions de festes dels pobles que anàvem, perquè resultava que anàvem molts anys seguits als mateixos pobles, com ara, per exemple, a Besalú, a Bellvís, a Llagostera, que a Llagostera era de les primeres festes majors que es feien, i doncs, esclar, es comprometia a fer una obra nova o una sardana, i faltaven 8 dies i encara allà no estava acabat, i ens trobàvem moltes vegades que l'havíem de provar al mateix poble unes hores abans o el dia abans, perquè amb els pobles hi estàvem 3 dies. I el cas de Caracas, que també ens va passar, que es va comprometre a fer una sardana al Centre Català de Caracas, i pel viatge, doncs, a l'avió anava escrivint i deien que és que estic acabant la sardana, i es va acabar i bé. Vaig tenir la gran sort que vaig poder compartir amb ell durant 4 anys, dels últims anys, desgraciadament, de la seva vida, i degut a les seves xerrades que vàrem fer amb ell era un home que semblava molt adust, però quan el tractaves així a la distància curta veies que no en tenia res, que li agradava molt explicar coses i que li agradava molt donar consells. Cada vegada que jo li presentava una cosa li deia: Conrad, què us sembla aquesta sardana que he fet o aquest arranjament que he posat? Ell immediatament et deia: molt bé, noi, ho has fet molt bé. Però, i llavors sortien els consells deguts a la seva experiència de 50 anys de director, 50 i escaig d'anys de director de la principal. Deia: però tu prova-ho de fer-ho així, o instrumenta així, o fes fer aquest solo en el tible, o fes fer aquest contracant en el fiscorn en vez del trombó, i veuràs com la cosa funciona molt més bé. Tu ho feies i llavors te donaves compte que tenies raó. Exactament. Doncs vull dir que amb aquests consells jo vaig aprendre molt i molt. Ens trobem aquí al passeig Marimon Esperer de la Bisbal. És el lloc on sempre hi hem celebrat l'aplec de la sardana de la Bisbal. Penseu que aquí s'hi reuneixen tots els bons sardanistes i les millors cobles de Catalunya. Conrad Saló s'hi sentia molt a gust i venia sempre. I després, quan es va jubilar, va continuar sempre assistint en aquest aplec. Penseu que l'any 1972 ell va complir les seves noces d'or com a músic en actiu i se li va dedicar aquell aplec en la seva figura musical tan important i tan majestuosa. Mireu, totes les sardanes que es varen tocar en aquell aplec de la sardana estaven dedicades i composades per Conrad Saló. Tot això té aquesta història per nosaltres, els bisbalencs, que l'estimem molt. També se reconeix que a sota els arbres del passeig de la Bisbal és allà on millor sonen les sardanes. S'escolten amb una nitidesa i una claretat única i especial. Les sardanes de Conrad Saló tenen dues característiques que els defineixen i que els diversifiquen una mica de les altres. La primera d'elles és que són obres que poden ser perfectament sardanes de plaça i sardanes de concert. Per qualitat, per ritme, per instrumentació fins i tot. Són sardanes molt brillants i a la vegada també sardanes que estan cuidades fins a l'últim detall. I en segon lloc són sardanes que estaven en el seu moment pensades i dissenyades específicament per la cobla que tenia en aquells moments el mestre Saló. No solament per al conjunt de la cobla, sinó també per als seus instrumentistes, i això es nota. A part de la qüestió innata d'una instrumentació esplèndida que té ell, també fa que en certa manera les seves obres tinguin aquest dring especial que quan ho sentis diguis això és Conrad Saló. Aura d'altura, els ocells et canten, als peus de la Verge o l'aplec de tardor són algunes de les sardanes més emblemàtiques de Conrad Saló. Per cloure el reportatge, la seva cobla ha volgut recordar el mestre interpretant una altra de les seves sardanes, la que es titula Palafrugell i Tamariu.